Cardedeu també va notar la davallada de la participació, que es va quedar en gairebé el 39% del total, un percentatge superior al de Catalunya, però inferior a la participació de les eleccions de fa 5 anys, del 2004. El partit més votat a Cardedeu ha estat, una vegada més, la Federació de Convergència i Unió, que ha obtingut 1.277 vots. De ben a prop l'han seguit els partits dels socialistes de Catalunya amb 1.250 vots. Per darrere, i ja amb la meitat dels vots, està el Partit Popular, que ha aconseguit 624 vots a Cardedeu. El segueixen Esquerra Republicana amb 527 vots i Iniciativa per Catalunya Verds amb 325 vots a la cua dels resultats. Pel que fa a percentatges, Convergència ha obtingut gairebé el 27,5% dels vots. El Partit dels Socialistes es queda fregant el 27%. El PP s'emporta gairebé el 13,5% de les paperetes escrutades. Esquerra, poc més del 12%. I Iniciativa es queda fregant el 7% dels vots cardedeuencs. Respecte als percentatges obtinguts durant les eleccions passades, les del 2004, Convergència és l'única formació que guanya percentatge, en concret pot més de 5 punts. El Partit dels Socialistes perd 11 punts de percentatge de vot respecte al 2004. El Partit Popular perd poc més de mig punt. Esquerra Republicana una mica més d'un punt. Iniciativa perd gairebé 3 punts de percentatge de vot respecte al 2004.